Arnau, vine a fer-te un catxarro a la màquina. Espera que miri les recompenses que em toquen enguany i em trac un. El cas és que estan millores catxarros de la màquina que els de la barra. Ui, me baraig. Ui, vine, va, que te convida el pare de la fallera Machor. S'han tornat molt moderns així en la falla. Massa, vale, agarra. Uno cortito y entra a la reunión. Mary, tinc una coseta que dir-te. Dir-me el què? Que no triaran com a fallera major. Pues no ha sigut tan difícil el teu xica. ¿Me estás dient de veres? Tinc cara de broma. De broma no, però de mala persona un rato. Escolta, tinc afecte. Ho sent, però em triaran a mi. Au, De veritat que de vegades em faig hasta fàstic. Home, Presi, què tal? Com ha anat el cap de setmana? Doncs ja ni me'n recorde. En tant d'acte... Clar, estem perdent l'essència del falles. Normal que ningú vulgui assumir un càrrec com el de president. Ni el de president, ni el de qualsevol càrrec de la Junta. Res de res. Ai, amb tanta burocràcia, actes, obligacions, és normal que ningú s'anime. Pues tindrem que fer algo, perquè gran part dels fallers a soles volen que festa, festa i més festa. Claro, i les falles són molt més que la festa. Gràcies per triar-nos. Desitja prendre alguna cosa? Cafè, xocolata amb bunyols o un cacharrito? Cafè? Normal o descafeinat? Normal o descafeinat? Normal. Només amb llet o tallat? Tallat. Normal o del temps? Del temps? Ho sent, s'ha acabat el gel. Esther, què m'han dit? Que van a tirar a totxes de junta local al carrer? Què dius? Però... això ho saben? Per què? No crec. És el que tenen els canvis de govern. De què parleu? De nosaltres, que van a formar una crisi interna i es carregaran a tota la Junta Local Fallera. Bo, però els importants no es tocaran, no? Primer se carregaran a la Huecaol, al de les Pintes, als Palmeros, inclús a tu, Esther. Menut jurat hem triat enguany. És de luxe. Vols algo de la màquina? Pues jo no estic d'acord. Jo no me complicaria la vida. Jurar de torrent ja ho. De Torrent? Sí, clar, les falles se enviarien a qualsevol. Vosaltres sou de Junta Local? Pues clar, i de la teua falla. No m'ho dono ni compte. Pues menudo jurat haveu triat. Sabeu lluït. Està clar qui va eixir triada. Cada any passa el mateix. No sé ni per què se compliqueu en buscar jurat. Si té el mateix, al final, de Junta Local fem el que volem. Arnau, tu saps qui és el que tria els artistes de la falla? No, la veritat és que no. Però la falla de l'any passat estava ben xula. La veritat és que no posem en valor la feina dels nostres artistes. Jo la veritat és que fins que no arriba el dia de la planta, jo no fico interès. A mi me passa el mateix. Tenim un gran problema. Deguem buscar una solució. Che, no vulgueu arreglar el món de les falles en 4 dies. Això no té solució. Només tindrà solució si els fallers volen. Va, calleu, que no anem a solucionar res. Anem a prendre un catxarrín. Pues sí.